Aquesta temporada als castellers de Sant Cugat se'ls hi ha acumulat la feina. Històricament, sempre que se'ls ha reclamat, han acudit per ajudar a rescatar gatets en perill, atrapats dalt d'arbres. Desafortunadament, el boca-orella entre veïns del poble ha fet que es disparin les trucades d'urgència, superant les xifres de tots els anys anteriors amb escreix. El nombre de gatets rescatats aquest any supera l'anterior rècord històric de 104 felins de golejada, i és que per primer cop des de la fundació de la colla, el 1996, s'han rescatat en una sola temporada 1.000 gats, una dada sense precedents fins i tot entre totes les colles del món casteller. En ser una temporada sense caigudes ha corregut la veu entre els propietaris dels gats. Tots volen dipositar la seva confiança en nosaltres per salvar les seves mascotes. No és sostenible. Ens han arribat a trucar de poblacions llunyanes com el Bruc, Sant Boi i Manresa, i evidentment no donem a l'abast. Els assajos s'han d'aturar cada 2 per 3 per anar a salvar gats, i això no pot continuar així. A més, crec que ningú és prou conscient de la dificultat de rescatar gats quan comencen a sonar les gralles. No podem seguir tenint les demandes de tothom. Rescat de Sant Cugat de gats, digui, Mani? Sí, ara anem. L'Àrtic una altra vegada. 25 vegades ja porta, rescatat. Sí, digui. Hola. Rescat de Sant Cugat de gats. Sí, hola. Sí, ara anem. Ha estat un altre cop a dalt d'un arbre. Jo em vaig fer bombera per fer això, i ara els castellers m'estan traient la feina. La gent ha de saber qui trucar quan passen aquestes coses. Els bombers no només apaguen focs. Tenim un equip especialitzat en rescat de gats, i aquest any hem rebut només una trucada, i va ser perquè l'àvia d'un de l'equip es va equivocar i va trucar sense voler. La situació és insostenible. Estem molt desesperats. Tots els amants dels gatets estem molt agraïts al servei que ofereixen els castellers de Sant Cugat. Sempre que l'Àrtic puja a un arbre, els truco, i mai m'han fallat. Aquesta setmana ja l'han rescatat 25 vegades. És un gat molt trapella, li encanta pujar als arbres, però després no sap com baixar. Sort en tenim a Sant Cugat dels castellers. Si no, no sabria pas a qui demanar ajuda.